Sant Joan de Vilatorrada, província de Barcelona, comarca Bages, població 10.767 habitants. Destacat: les masies històriques, així com les cases del nucli antic i de l'antic raval dels jueus, conformen el llegat patrimonial més destacat de la història d'aquesta vila. Que va viure els moments més esplendorosos amb el cultiu de la vinya, abans de la crisi de la fil·loxera. Passejar pel nucli permet anar descobrint aquestes petites peces, propietat de pagesos sense pretensions, així com mostres del passat industrial, com la fàbrica tèxtil Gallifa i un entorn natural envejable. Festa Major al mes de juny, als voltants del 24 de juny, per Sant Joan.